abans de posar punt i final i amb una situació efectivament de rellotge allò que ens apreta, perquè pràcticament estem obrint les portes ja del NAC en aquests instants. Abans, però, lògicament, hem de convidar per cloure l'acte que pugi a l'escenari el senyor Pere Torres, que és el secretari d'Empresa i Competitivitat de la Generalitat de Catalunya. Senyor Torres, sisplau. Bona nit. Endavant. Després de la presentació que m'han fet mirant-se el rellotge, vostès comprendran perquè prefereixo anar a fer inauguracions que cluendes. Jo he seguit l'última part del debat, l'he trobat molt interessant i crec que és, almenys la part que jo he sentit, un estil de debat que ens interessa. Perquè el nostre és un país molt, molt, molt amant dels debats, amb participació, diguem-ne, universal. En això sí que tenim el sufragi universal, en la participació de tothom en tota mena de debats. I un dels debats més reiterats a Catalunya és què hem de ser, des d'un punt de vista econòmic. Si hem de ser industrials, si hem de ser turístics, si hem de ser logístics, si hem de ser això, si hem de ser allò, i sembla que cada vegada que es fa alguna mena d'actuació que vagi a favor d'un d'aquests sectors, això hagi de perjudicar necessàriament la possibilitat de desenvolupament dels altres sectors. I em sembla que aquest és un debat absolutament estèril. Catalunya és industrial i continuarà sent industrial i volem que continuï sent industrial. Catalunya és logística i ha de continuar sent logística i volem que continuï sent logística. Catalunya és, encara d'una manera incipient, però d'una manera també molt intensiva, una economia que aposta pel coneixement. Volem que sigui així, que continuï sent així, i Catalunya és una economia turística, ha de ser una economia turística i volem que sigui una economia turística. I debatre si hem de ser una cosa o l'altra, si hem de triar per això o per allò, insisteixo, és un debat estèril que omple a vegades titulars, omple tertúlies, omple articles d'opinió, però que no ens porta enlloc. Potser això ho dic des de diguem-ne, la posició privilegiada de ser alhora el secretari de Turisme, el secretari d'Indústria i el secretari d'Innovació, i per tant em veig els diferents àmbits de desenvolupament de la nostra economia com perfectament compatibles. On ha d'estar el nostre debat de debò? El nostre debat de debò ha d'estar en com volem que siguin cadascuna d'aquestes coses. No si hem de ser industrials o turístics, sinó com volem ser industrials. Perquè volem ser industrials, però no de qualsevol tipus d'indústria. I com volem ser turístics, perquè volem ser turístics, però no de qualsevol tipus de turisme. Aquests són els debats que realment ens han d'enfortir, els debats que poden contribuir a progressar com a societat i com a economia i com a nació. És el debat de debò. Són coses que han sortit, però aquí ens hem de plantejar si volem una... Ara ho diré per al turisme, però això és una reflexió que es poden fer per qualsevol dels altres sectors. Si volem una estructura econòmica que privilegiï el baix cost o el valor afegit. Si volem sous baixos, llocs de treball precaris, o en canvi busquem perfils professionals ben dotats des d'un punt de vista de formació, que poden aportar un servei de qualitat i que al mateix temps, lògicament, tenen, per una banda, major estabilitat laboral i, per l'altra, uns sous més dignes. Si volem que els nostres allotjaments siguin uns allotjaments de qualitat, sigui quina sigui la forma d'allotjament, o ens conformem amb una oferta que és més aviat lamentable. O si creiem que, en definitiva, tenim prous productes diferenciats que poden anar a buscar segments de turistes amb interessos específics, o el que volem fer és una aposta per una oferta molt genèrica, molt indiferenciada i que, d'alguna manera, gairebé sigui per tothom, sense cap interès d'experiència vital per part dels que venen a veure, a aprofitar el nostre sector turístic. I quines són les infraestructures que hem de tenir? Si apostem per infraestructures turístiques d'elevada qualitat, assumint també
els trasbalsos que en determinats moments pot significar fer aquestes apostes, o preferim que no se'ns toqui res i anar fent la viu-viu. O s'ha dit, si tenim empresaris prou arriscats, prou dinàmics, prou visionaris, o estem a l'expectativa amb una visió més conservadora. Si esperem que cada any se'ns ompli com sigui les nostres ofertes, o som capaços d'anar a buscar mercats concrets i segments de turistes concrets amb uns objectius i amb una dedicació i una perseverança i una determinació que han de ser claus. Aquests són els debats que, al meu entendre, crec que ens interessen i que en bona mesura em sembla que s'han produït avui. Però voldria fer, per acabar, 2 comentaris sobre coses que he sentit a la taula rodona, a l'etapa final de la taula rodona, que em semblen d'especial interès. S'ha dit, no és bo que fem avui debats que estan superats, que continuem tancats en una mena de cicle inacabable, replantejant-nos essències que, del fons, ja han estat superades. Jo estic absolutament d'acord amb això. I afegiria alguna altra cosa, i és que tampoc hem de fer avui plantejaments d'allò que hauria de fer el nostre sector turístic reclamant coses que ja s'estan fent. De vegades tenim la visió d'una realitat turística a Catalunya massa prima en relació a la varietat, la modernitat i la complexitat que té. I moltes de les coses, o algunes de les coses que es diuen reiteradament caldria fer això, resulta que és més un problema de desconeixement de qui ho diu que no pas d'inexistència d'aquella activitat que s'està fent. També en això hauríem de ser tots plegats més conscients del nivell que hem adquirit, perquè només des del coneixement precís de les nostres capacitats actuals serem capaços d'implementar nous objectius de cara al futur. I la segona cosa que voldria comentar, i que també he trobat especialment encertada, i és la necessitat de repensar la governança del model turístic. Quan hi ha problemes de governança, i n'hi ha, és fonamentalment sempre per una mateixa raó, que és una raó no aparent, que és una raó que detectes quan analitzes el problema. Quan hi ha problemes de governança és perquè hi ha sectors de la població, sectors dels agents que intervenen en el procés, que consideren que hi ha una distribució injusta, no equitativa, dels beneficis i de les càrregues. Per tant, qualsevol solució de nova governança en aquest sector ha de tenir, des del meu punt de vista, un focus molt centrat en aquest aspecte. Els problemes sorgeixen quan hi ha una sensació certa o només percebuda que no hi ha una distribució equitativa dels beneficis que s'obtenen de l'activitat, en aquest cas turística, ni de les càrregues que comporta tenir aquesta activitat. I possiblement alguns dels problemes que estan emergint als últims temps tenen sobretot relació amb això, amb aquesta sensació de distribució no equitativa de beneficis i de càrregues. I si volem ser un país modern, si volem ser un país avançat en turisme, hem de ser capaços d'abordar sense pors, sense manies, sense recels, amb coratge, també aquesta problemàtica de la distribució equitativa de beneficis i de càrregues. Però, en tot cas, això no ho ha de fer només el govern, no ho han de fer només les administracions públiques. El nostre paper aquí no pot ser ni ha de ser protagonista. Quan les polítiques turístiques se centren fonamentalment en l'acció pública, malament rai. El que necessitem és que el nostre paper d'ordenació, el nostre paper de catalitzador i d'aglutinador serveixi fonamentalment perquè la iniciativa privada, organitzada en molts casos, individual en d'altres, assumeixi els reptes del propi sector i sigui el banderer, el capdavanter en les modificacions, en les reformes, en les renovacions, en les reinvencions que cal fer de manera permanent. Nosaltres què farem? Nosaltres el que farem serà aplicar els instruments que tenim, nosaltres el que farem serà gestionar bé, tan bé com sapiguem,
els recursos disponibles. Ara, si em permeten una broma perquè em puguin xiular, hi havia abans Miquel Puig que, per dir-ho així, envejava els sous que tenen els treballadors del sector turístic en aquests altres països. Jo envejo la taxa turística, el preu de la taxa turística que tenen aquests països, perquè la nostra és, en comparació amb la majoria, baixíssima. És una broma, no la pujarem. Però el que hem de fer és ser capaços de gestionar adequadament aquests nous recursos i no passar-nos tot el sant dia discutint sobre l'essència d'aquesta taxa. L'important és com l'apliquem, l'important és els beneficis que ja està aportant des del punt de vista de promoció turística i d'obertura a nous mercats, des del punt de vista d'estimular els ajuntaments que renovin el que són les seves infraestructures clarament turístiques, el que pot aportar des del punt de vista d'ajut al sector d'allotjaments perquè renovin plantes que ja estan obsoletes, etc. Amb tot això, nosaltres podem fer la feina que ens correspon i podem intentar crear unes condicions adequades perquè qui ha de ser protagonista del desenvolupament turístic sigui justament l'empresa turística. De la mateixa manera que l'únic protagonista del desenvolupament industrial pot ser l'empresa industrial o l'únic protagonista del desenvolupament de l'economia del coneixement poden ser els emprenedors, els innovadors que treballen en aquest sector. Continuarem convocant reunions de la taula de turisme, de les taules més específiques. De vegades pot donar la sensació que la participació en aquests organismes és una mica insulsa perquè no porta enlloc. No és així. La deliberació, la reflexió, l'aportació de noves idees, el debat i el contrast d'opinions i de visions és sumament enriquidor per poder anar modulant i enfocant les polítiques públiques. I, per tant, des d'aquest punt de vista, i per acabar, jo vull agrair, en nom del Govern, totes aquelles persones que participen activament en els molt diversos fòrums de participació que tant la Direcció General de Turisme d'una banda com l'Agència Catalana de Turisme per l'altra han creat per tal que el coneixement, el sentiment, l'expectativa, el desig, la carta als Reis, que des dels diferents sectors, tant siguin sectors vinculats a l'activitat econòmica en si, tant siguin sectors vinculats a la reflexió i a la formació i al pensament en el model turístic i en l'activitat turística, ens aporten per mirar de fer millor les nostres polítiques. I amb això acabo, la part seriosa ja està, i ara, com s'ha dit anteriorment, la continuació d'aquesta jornada ja forma part de l'apartat lúdic i de la celebració que ben aviat, en mitja hora, farem de la nit del turisme aquí dalt al Museu Nacional. Només vull, per acabar, agrair a les persones que han participat com a ponents a les diferents taules rodones i a l'equip del departament que ha estat molt intensament i molt il·lusionadament treballant durant uns quants mesos organitzant aquesta sessió. I igualment, lògicament, l'agraïment a aquelles empreses que han contribuït amb el seu patrocini a l'organització de tota aquesta sèrie d'activitats que hem fet aquests últims dies per commemorar el Dia Internacional del Turisme. Res més i moltes gràcies a tothom.